És un moment històric del nostre bàsquet. I faltant 10, 5 o 4 segons, otra vez más sufrimiento en la forma que... Què hagués passat si hagués entrat la cistella de Paspal? Em tremolaven tant les cames que vaig haver d'estirar la banqueta. Recordo el Rafel que agafa la pilota i la llença amunt, com vulguem dir, ja s'ha acabat, ja s'ha acabat. Al final del partit va ser una ruleta russa amb alguna cosa de trampa. Va ser tremendo, perquè allò no s'acabava mai. No sé el per què, estava a zero i continua tirant, i continuava tirant, i continuava tirant. Una vergüenza. Us fixeu, 4-8, clavat, i clavat, i clavat, i clavat. És un final kafkià. I jo deia, però què ha passat aquí? I llavors, quan veig que tothom surt, que diu... És una mena de distopia, que dius, això no pot ser, no està passant. Doncs em diu, finito, finito. I llavors jo li dic, i tan finito. Va ser com el final d'un conte, no podia acabar d'una altra manera, no? No vaig plorar, no vaig aconseguir plorar. I és veritat que el Corny va fer el bàsquet més important de la història de la penya. Als 90, Badalona va viure dies daurats. La penya era un equip campió. El millor joventut de la història va guanyar 100 partits en dues temporades. Va dominar la Lliga CB en un inoblidable back-to-back contra el Barcelona i el Madrid. El pavelló del carrer d'Ausiàs Marc va quedar petit. El nou Olímpic s'omplia a vessar els dies de partit. La penya era un equip imparable a Camp Obert, liderat per Jordi Villacampa i Rafael Jofresa com a màxims estàndards de l'escola verdinegra. L'arribada de Corny Thompson, Harold Presley i Ferran Martínez sota la direcció tècnica de Lolo Sainz i la consolidació d'un bloc format al planter van provocar una identificació absoluta entre el club i la ciutat. El Joventut de Badalona, amb 11.000 abonats, era l'entitat amb més socis del bàsquet europeu. La penya va obtenir un lloc a la nova Lliga Europea. Els verdinegres es van quedar només una cistella de guanyar els mítics Lakers a París. I el 1992 Olímpic es va classificar per la porta gran per a la seva primera Final Four. L'equip badaloní era el favorit per guanyar el títol contra el jove Partizan de Belgrat, dirigit per un entrenador debutant de només 32 anys, Zeljko Obradović. Continua Tomàs a la juga, bàsquet de Tomàs, no pot llençar el Partizan, no pot fer-ho de 3, atenció, el triple, i la penya perdrà la final, senyores i senyors, quina llàstima. Bona tarda, bàsquet maniàtics. El Monticola Joventut no ha pogut proclamar-se campió d'Europa de bàsquet. El Partizan de Belgrat ha guanyat la penya per 71-70. Efectivament, no va poder ser d'un equip que ha estat molt a prop de la glòria. Va perdre la final de la Lliga Europea contra el Partizan de Belgrat. Georgievic ha transformat un triple increïble quan només quedaven 3 segons per al final. Aquella final d'Estambul va ser una tragèdia. Un final cruel i dramàtic, no només per nosaltres, per l'entitat, sinó també per tota la massa social. Per tant, res del que va passar posteriorment es pot entendre sense aquest episodi. I la demostració evident de que el sacrifici continuat d'aquell grup tindria uns fruits. L'època en què nosaltres vam considerar que teníem de fer un canvi, doncs vam començar a pensar en quin entrenador podia ser viable i bo per a nosaltres i amb la nostra forma de ser, com és la penya. I bé, van sortir molts noms, va sortir el nom de Malkovic, va sortir molts noms més. Y Juventud, con un equipo muy fuerte, con una directiva muy ambiciosa, decide intentar fichar a Malkovic. Yo tenía impresión, porque nos hemos visto estos días, hemos hablado, yo le he traído a la estación de Francia, donde ha cogido tren para
ir a Limoges. Yo tenía impresión que se despidió de futuro entrenador de Juventud de Badalona. Zelko siempre va a ser la primera opción. Y esta opción neix el día que perdemos la Copa Europa amb el famoso triple del Georgia Beach. Y cuanto sepa yo, las negociaciones finales se han realizado en Madrid con la novia de Robert Prosinecki, entonces jugador de Real Madrid. Y diem, ¿com et traiem de Belgrat? Yo sé com diu, yo tengo un amic taxista. Aquest em pot portar en el lloc on tu diguis. Molt bé, agafo el mapa, Budapest, a la frontera amb Hongria. Allà et recollirà algú i tindràs els bitllets per venir a Madrid. La primera oferta que li vaig fer a Zelko va ser baixa. S'aixeca de la taula i se'n va. Jo vaig amb el Genís, ens mirem i diem què passa aquí. L'hem endivinat o no? I torna i ens diu, amb espanyol, jo, campió d'Europa. Vam tenir de doblar l'oferta. Però va ser el nostre entrenador. Amb el Zelko, sí, home, buscàvem d'alguna manera que tornar a tindre, que guanyar el trofeig que ell ens va guanyar a Estambul. No he prometido nada, solo trabajo duro y fue así, ¿no? Hemos trabajado duro, que no era un año fácil, pero en final se ha hablado mucho de resultados y cómo fue todo. L'arribada del Zelko Obradovic va suposar per nosaltres un impacte emocional duríssim. Abans de conèixer-lo i després d'haver signat per la penya, vaig llegir una entrevista on ell explicava que el seu color de pell no era de prendre el sol ni de les vacances. Realment va ser el primer missatge que ja va enviar l'equip i encara no sabíem el que ens esperava. Ta filozofija je u tome da želim da moji igrači mnogo misle na terenu, naravno da budu fizički spremni i da stvari koje se dogovorimo sprovedu u delo kad su na terenu. Quan arriba l'Obradovic, ell ve influenciat una mica perquè el missatge que li transmet el Francesc Cairó i el Lluís Conesa, que eren els que manaven en aquell moment, és que nosaltres érem un grup, com diria, entre cometes, poc treballador. Que té raó el Jordi Villacampa. Ens diu, avui farem aquests exercicis, farem un fàrlic mexicà, farem després 10 rectes, després farem unes pujades a una pendent uns 30 metres, i comença a parlar tots els exercicis que té previst que fem en el primer entrenament de la pretemporada, i clar, quan acaba de parlar ens mirem tots uns als altres i vam dir, bueno, suposem que serà broma, no? El Zelko a la pretemporada li va dir al preparador físic una frase, naturalment, en sentit figurat, que volia que els jugadors vomitessin. Fins i tot cada vegada que fèiem una sessió de preparació física, doncs en el final hi posava el seu afegit, no?, per demostrar que ell era el jefe. Si uno, cuando llegas, te dice que quiere ser campeón de Europa, ¿cómo se puede conseguir esto? ¿Trabajando menos o trabajando más? No sé. Durant els primers 3 mesos de la temporada no vam tenir ni un sol dia lliure. No, esto no es verdad. Esto no es verdad, seguro. Jo no sé el que li passava al seu cop al cap, però em dóna la impressió que tenia una idea de que encara estava al Partizan amb gent jove. Ell venia d'un món que li donava igual un jugador de 19 anys com de 35. Tot era a base de canya, a base d'esforç, a base de treball. No es trabajo, solo decimos, cualquiera aquí, por favor. Fue la pretemporada más dura de mi vida, personalmente. Y pregúntale cuántas veces ha quedado campeón de Europa. Es muy fácil, muy sencillo. A l'estiu del 93 jo vaig començar el servei militar i la veritat és que anava molt apretat i el Zelko en aquest sentit, no sé si perquè ell en el seu país havia fet el servei militar i comprenia una miqueta la situació, la veritat és que em va respectar molt i diguéssim que em va tractar com a qualsevol altre jugador com si hagués entrenat cada dia matí i tarda, no? Jo he estat 25 anys de delegat del Joventut i us puc assegurar
que aquella va ser la pretemporada més dura que jo recordi. Cada entrenament era una guerra. Zoran era un nano que havia fugit de la ex-Iugoslàvia. Jo estic aquí a Catalunya sense papers. No, durant el primer any jo vivia en una població molt petita que es deia Castellví de Rosanes. I mitjançant un amic meu, el Manel Parra, que jugava ja a l'Ida, em va comentar, mira, hi ha un noi que és de la Iugoslàvia, que ha escapat de la guerra i juga amb nosaltres a bàsquet. I dic, ostres, doncs nosaltres hem fitxat el Zeljko Obradović, que ell no parla català, no parla espanyol, necessitem un traductor. Tallava raïm, treballava en construcció, treballava en un bar nocturn a Vilafranca, que es diu Sam, tocava el piano, perquè en aquella època tocava molt bé el piano, i ara ja no. Donava classes d'anglès una mica tot. El grup era molt integrador, de tal manera que el Zoran, al cap de 3 o 4 mesos, es pot dir que parlava la nostra llengua, el català, i es va adaptar ràpidament entre nosaltres. TV3, la teva. Gràcies a TV3 que vaig començar aprenent català i amb els amics que tenia al meu costat, i a més vaig posar ganes, no? Al començament de temporada, Zeljko feia servir molt el traductor per expressar-se, perquè el seu llenguatge de bàsquet no l'enteníem, però el seu llenguatge no verbal l'enteníem perfectament. Quan ell se li inflava la vena del coll, sabíem per què era. Hi ha coses que no pots simplement traduir, no? Perquè quan estàs emprenyat i dius paraulotes, coses per estil, no cal traduir això, perquè ja ho veus per l'expressió de la cara, no? No cal. Un dia el Zeljko, molt enfadat amb nosaltres, ens va dir que érem uns fills de... I llavors el Zoran, pobre, per tot això, va dir, heu de córrer una mica més, heu d'estar més àgils, i el Zeljko va dir, no, tradueix a fil per randa el que els he dit. Hubo un momento en entreno cuando yo grito, él también gritaba. Entonces, esto fue un mensaje clarísimo para los jugadores, fue divertido y muy bonito. El Zoran, el traductor, tenia l'agilitat mental en els temps morts d'avançar-se i acabar les frases abans que el Zeljko les digués, perquè la veritat és que ja es coneixien molt. Sí, al final ja sabia què volia dir, no? I de vegades m'anticipava. Era bo per a l'equip i per estalviar el temps mort, perquè dura molt poc. Gente del club me ha dicho que él es croata y yo he pensado así, pero sin ningún tipo de problemas, que era un muy buen tío y todo esto. Después de casi un mes y medio hablamos y él me dice, pero yo no soy croata, yo soy serbio, igual como tú. Entonces, no ha cambiado nada, quiero decir que nuestra relación era desde el principio muy buena. Benvinguts a l'Olímpic de Badalona. Amb el número 10, Corny, Papi, Thompson. Está corriendo. Bien. Papi. Mucho tiempo ahora, ¿qué? Bueno, como tú. Ya, mucho aquí. ¿Qué pasa, tío? Hombre. ¡Guapa!
¿Cómo estás? Mucho tiempo, has visto tu... Tomás. Pequeño, ¿cómo estás, hombre? Hombre. Está muy bien, ¿eh? Bien. ¿Qué tal, hombre? Juan, ¿cómo estás, eh? Ya está bien. Es un gran club, gran compañeros, pero al final, la Rosada ha sido por gran amigos. En eso la clave, lo ves radio. Tú, ¿qué? ¿Qué? Creation formula? ¿Color? Sí. Sí. Oh, qué tantos años, 25 años. Sí, pero estamos igual, ¿eh? Más o menos. I'm grandfather now. I'm grandfather. Already? I got four. Es la cuarta generación, sí, de Corby. Sí. You have four grandsons? El Corny dintre de l'equip era una persona molt respectada, era un tipus de líder una miqueta més silenciós, però tenia una gran ascendència sobre tot, sobre tots, i el que no recordo és qui li va posar el sobrenom de papi. Jo crec que fue Lolo. Sí, sí, però... En un tiempo muerto, claro. Que le sobraba tiempo, no, dijo... Lolo me vio a mí con Corny así, y dijo, mira, papi, coge el niño. Jo recordo un dia... Un dia aquí amb unes balles, no en recordeu? Quan va acabar un entreno, de matí, tarda, rebentats, i va dir, no, ara físico. I ens va posar unes balles tope altes. El Corny... Corny, tu te caíste. Sí, sí. I el Zelko va dir, no, bueno, Corny, no, no, tal. I el Corny va dir, no, jo lo hago. Rafi està ahí, dice, ¿no? Cuatro para Corny, cuatro para Corny. Claro, pas... Zelko, te siempre he dicho, ese es mi favorito. Mira, lo malo es así, sí. No, pero sí, a mí el Zelko me decía, Tomás, tú eres mejor, pero es mi favorito. Pero vale. A mí personalmente casi me mata al comenzamiento, porque claro, yo era, corra molt, y yo, va, para, y yo, para. Bueno. Al començament ens va costar adaptar-nos al ritme que ens demanava en Zelko, perquè nosaltres veníem de corre, i llavors el Zelko ens demanava para. Todo el mundo le encanta, buena defensa y vamos a correr. Queremos correr solo a meter canasta, pero ninguno quiere correr a defender. Balance defensivo, esto no es parte del juego. Es la chaqueta. Mike, tira otra. Exactamente. Vale, lo grabaste, supongo, ¿eh? El Zelko va implantar un joc més tàctic, una miqueta més lent, no permetia passes de punta a punta, i això ens va enriquir molt com a jugadors perquè vam aprendre a jugar realment el 5 contra 5 estàtic. Estoy muy orgulloso porque Rafa dice esto. Rafa era cabeza de esta equipa. Rafa era entrenador en la pista. Diferente era Tomás, pero esto es bueno de baloncesto y esto era bueno para mí cuando tienes dos jugadores que son además hermanos y que uno interpreta un juego de una manera y otro de otra. ¡Ay, que sprint! ¡Vamos! ¡Va Ferran! ¡Va correr! ¡Va a bloqueo! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Va bloqueo! Aquella temporada va estar marcada per un canvi d'estil en el nostre joc i també un canvi d'estil en la nostra forma d'entrenar. Va ser un camí llarg, difícil i ple de dificultats que vam haver de superar. El dia a dia amb el Zelko era de màxima exigència. Aquesta nit torna la Lliga Europea a l'Olímpic. La penya, que va debutar amb una victòria solvent la setmana passada a Cantú, rebrà la visita del campió d'Itàlia, la Virtus de Bolonya, un dels grans favorits per arribar a la Final Four. Bàsquet a l'RCB, la penya en joc. Per tercer any consecutiu, l'Olímpic de Badalona aixeca el taló de la nova Lliga Europea. La penya, dirigida per un campió iugoslau, té l'obligació de classificar-se entre els quatre primers del seu grup. No assimilen potser el Obradovi, però vaja, jo penso que bé. L'equip és diferent, la filosofia és diferent i s'ha de veure els resultats. Sembla que ens en podem sortir aquest any i podem arribar almenys a les finals, eh? Sí, perquè és la signatura pendent del joventut. És el que ens fa falta, una Copa d'Europa. Per primera vegada, Zelko Obradovic recupera tots els seus jugadors contra la històrica Virtus. Els verd i negres no poden fallar a casa. Però atenció, se'n van els llums.
Tant de bo això no sigui una mala estruga. Durant tota la segona part, el base de la Cibona, Maric, ha tret de polleguera Rafael Jofresa. I ara mateix es forma una tangana impressionant. Hi ha hagut una falta a Dani Pérez, Villacampa salta la pista. Quines empentes, quin final de partit, mare de Déu, quin final de partit més lamentable. Villacampa amb la pilota. Falla el tir al capità Vertinegre. Un cop de dits de Brankovic, deixa la pilota llarga, l'agafa Nikos Galis. Aquest rebot llarg, Brankovic creua la pista i deixa en evidència el balanç defensiu de la penya. El Zelko, abans de començar el partit, va dir: "Yo, Nikos Galis, está viejo, me pongo un bolsillo. Me pongo un bolsillo. Rafa, ¿entiendes? Me pongo un bolsillo. Jordi, ¿entiendes?" Sí. Va fer 30 punts. RCB, les notícies. La penya va tornar a perdre ahir contra el Panathinaikos de Nikos Galis. I Atenes, l'estrella grega, ja va ser un malson. Ahir es va enfilar fins als 33 punts en un partit que el Joventut tenia encarrilat i es va decidir després de dues pròrrogues. La penya ara ha perdut el segon lloc. El Zelko exigia molta concentració en tot moment i, per exemple, recordo practicant els sistemes del Benfica el dia abans del partit, el Mike Smith no se'l sabia, van tenir una petita discussió i el va fer fora de l'entreno. I, és més, l'endemà no el va fer jugar ni un minut, no? Hemos chocado, hemos calentado un poco ese momento y nada más. Sintonitzes Radio Ciutat de Badalona. Senyors, la penya ha naufragat contra un gran Benfica. Derrota inesperada que pot tenir conseqüències greus en un futur. Exhibició de Jean-Jacques Fonseissau amb 21 punts i 17 rebots, campanada d'un Benfica que ningú podia preveure. 76-79 final, després de 45 minuts, amb una lliçó magistral d'un molest. Perdemos este partido. Supongo el primer partido que perdió un equipo de España contra un equipo de Portugal. Y no pasa nada. Yo era culpable de todo eso. El dia del Benfica vam tocar fons. La Junta, pels passadissos, ni parlava. No sabíem què passava. No enteníem què passava. Però luego viene gran derbi, després de 3 dies contra Barcelona. Jo, minuto 5, toco Mike Smith, entra, mete 28 puntos i juega contra Željko Bradović, que jo estava molt content. Hemos ganado fácil Barcelona, ja està, se acabó. Estem portant una temporada irregular, que fem bons partits amb els partits. L'adaptació nostra cap al Zelko i del Zelko cap a nosaltres, doncs, era difícil. I tot plegat fa que fem partits bons perquè tenim qualitat per fer-los. Però d'altres se'ns complicaven perquè tampoc enteníem molt bé. Era el que vol de nosaltres l'entrenador. La Lliga Europea es va aturar unes setmanes pel Nadal i a motiu d'això vam anar a jugar un torneig a Holanda. Me dicen que Jordi Villacampa tenía problema y que no puede viajar con equipo, que se quedaba en Badalona. Digo, ningún problema. El Zelko ens va confessar que es trobava frustrat i deprimit perquè tot el treball que havia desenvolupat doncs no estava donant els fruits que ell esperava. Queden 12 segons. Morton. Morton continua. Morton. Val al bàsquet, hi haurà pròrroga. Volvemos a Badalona, eran nuestros partidos por televisión y viene Jordi Villacampa como capitán y me dice: "Coach, he visto, el equipo está mucho mejor y tal." Y digo: "Sí, está mucho mejor y esto quiere decir que tú tienes que trabajar extra si quieres volver al equipo." Pues ya me va a dir que ho vam dir davant de tots, el capità soc capaç de dir-li això, imagineu vosaltres el que puc fer, que està molt bé. Quin final de partit, llançament des de la cantonada de Tomàs Jofresa contra el Ferro. El rebot és de Richard, canvia ràpidament la pilota cap a Saric, aixeca força la personal de Jordi Villacampa en l'últim segon de partit. Saric ja transforma els dos tirs lliures i sentència la victòria per Efes Pilsen. 76-74 en el pavelló Abdi Peci d'Istanbul, on ja va perdre la penya a la final del 92. Aquí no hi tornarem. Do I remember losses? Yes. And I always ask myself, what do I got to do to get better? What can I do to win? And what can I do to get to the next level? La crítica que era es súper exigente y era sobre todo constructiva. Es decir, señores, no podemos malgastar el talento de los Villacampa, de los Jofresa, de Mike Smith, ¿me entiendes? De Corny Thompson.
Sintonitzes Ràdio Ciutat de Badalona. La derrota d'ahir contra el Madrid deixa la penya a 4 victòries dels blancs i a 3 del Barça a la Lliga CB. L'afició molt decebuda amb el mal joc de l'equip. Un periòdico de Badalona ha puesto como alarma. Así fue. Alarma, peor año de la peña en historia. De peor año hemos venido de mejor año de todos tiempos. RCB. Incendi a Badalona. Derrota històrica de la penya a l'Olímpic contra el Càceres per 84-88. La penya toca fons. Mocadors i xiulets a la graderia. Crisi esportiva evident. I tot seguit, escoltem els protagonistes. Ese es uno de los momentos clave durante la temporada que han cambiado un poco el mental de todo el mundo. Després de la desfeta contra el Càceres, el Selco ens diu que si el problema en el vestidor, ens diu que si el problema és ell, ell plega. El Selco sí que em diu, si el problema sóc jo, jo plego i me'n vaig. I jo li dic, te'n vas a fer punyetes. Tu ets el nostre entrenador. We would never ever ask a coach or tell a coach to go. It would not be the team that I remember. Algú li recomanen als jugadors que dinin o que sopin amb el Selco a soles, sense la presència de cap directiu. Que es diguin les coses que s'han de dir i que comencin de nou. Avui hem de guanyar, vull dir, perquè només quedeu això o fora d'Europa. Si avui guanyem, anirem a Tel Aviv segur, segur. A guanyar, sempre, sempre, sempre! Bàsquet a l'RCB, la penya en joc. Reacció del Joventut. Després de guanyar el Pau Ortiz i el Benfica, la penya no falla l'última jornada i s'ha desfet de l'Efes Pilsen per 66-53 en un partit certament irregular i de poca qualitat tècnica amb una de les millors actuacions de Corny Thompson. Ha estat la novena victòria verd i negra en 14 jornades de competició. El Joventut ha tingut una trajectòria europea complicada, amb un canvi de registre en l'estil de joc, amb una mínima expressió del bàsquet en transició que fins aquest any havia marcat la manera d'entendre la penya, un huracà verd i negre que Željko Obradović ha deixat de bufar. Tot i les crítiques, l'objectiu s'ha complert. El CBNAP Joventut ha acabat tercer del seu grup i s'enfrontarà al segon de l'altre grup, el Real Madrid de Clifford Ruiz, primer partit a Badalona. El Barça, quart del seu grup, jugarà contra el líder, l'Efes Pilsen. Yo creo que, curiosamente, pienso que el Barça lo tiene más fácil que el Juventud. Y uno es cuarto y el otro es tercero. El nostre rival era el Madrid, que era ja l'últim obstacle abans de la Final Four, i era l'equip que es deia que era el millor equip del món fora de la NBA. En aquella temporada havíem jugat dues vegades contra la penya i havíem guanyat. Llavors, doncs, sí que hi havia una mica la sensació de que nosaltres teníem que haver guanyat aquell play-off, no? El partit amb el Madrid sabíem que la defensa del Sabonis seria clau per les nostres possibilitats de guanyar. Sabíem que no li agradava gens que el peguessin i allò va ser un fota-li, fota-li, fota-li. La idea era treure'l de la zona, jugar una defensa d'anticipació, ser molt ràpid i que no se sentís còmode. No? I la prova va ser que en 80 minuts només va agafar 5 rebots i vam fer un treball amb ell molt bo. Quan arribem al vestidor, després de guanyar el primer partit a casa al Real Madrid, estem molt contents, és evident, i tots dèiem, ara tenim dues oportunitats a Madrid per passar a la Final Four, i el Selco va dir, de dues oportunitats, res. Tenim una i és el primer partit a Madrid. I do remember I tried everything I could to get into his head, to make it the most difficult game he ever played. And that would give us a fighting chance. And we played better there than we did at home. Fueron dos partidos impresionantes. Ja el mes de març estàvem jugant molt bé, molt consistents, i me'n recordo que vam fer un bàsquet ja molt espectacular, ja teníem assimilat tot el que ens havia explicat i intentat explicar el Selco. Sí.
gente se acuerda de Final Four, porque es lógico, es una cosa que todo el mundo quiere estar en Final Four, ver, y es mucho más fácil de entender lo que pasa allí, ¿no? Y tener memoria sobre Final Four. Classificar-nos per la Final Four va ser un alleujament i una reivindicació total de l'equip. Alleujament per tot l'esforç titànic fet aquella temporada i reivindicació perquè dos anys després tornàvem a demostrar que estàvem entre els quatre millors equips d'Europa. I la Final Four comença al zoo de Tel Aviv. Van dir, no habrá entrenamiento, vamos a un sitio. Y Mike estaba encantado, me acuerdo. Sí, estabas content. Aviam, jo, lo del zoo me'n recordo, però per mi el que va ser fort és que vam tenir que provocar, bueno, vam provocar el part de la meva dona perquè naixés el Sergi, el dia abans de marxar a Tel Aviv, i estava jo a la sala del part i m'estava trucant a l'Izqui dient que tenia que anar a entreno, que era l'últim entreno abans del partit. Li vaig tallar el telèfon i després, quan vaig venir, ja l'entreno estava acabant, em vaig tenir que incorporar més tard. I per mi va començar tot el jaleo ja. Però... Tio, bona, no? Muy mal tus prioridades, eh? Sí, sí, bueno, no sé si em van posar multa, em sembla que no. Van tenir el detall de no posar la multa. A mi em sembla que al Celco no li va agradar gaire. No li va agradar gens. No, no, estava superenfadat, però vaig dir... Tot ja és a punt perquè l'àrbitre principal, el croat Ratić, llenci la pilota en l'aire i es comenci a disputar aquesta semifinal catalana aquí a Tel Aviv en la Final Four de l'any 1994. Insistim, en directe pel Canal 33, el partit més important de la història del basquetbol català. Mai dos equips catalans s'havien enfrontat en una semifinal europea com ho faran avui a partir d'aquests moments la Penya i el Barcelona. En concret, contra el Barça també era una forma, en aquell partit també, de reivindicació, inclús d'individualitats, no? La rivalitat de molts anys del Jordi i l'Epi, amb l'Epi, bueno, faran aquí. Però el Jordi també, doncs, bueno, el tema de l'Epi, bueno, va ser una rivalitat. No, a l'Epi i jo ens portem, crec que són 3 anys de diferència, que 3 anys, quan tu jugues una lliga del començament, aquell que té 3 anys més que tu ja porta més carrera, saps? Però bueno, aquell moment va ser potser el moment de l'equilibri, que ja estàvem molt, molt parells, ell i jo, a nivell de jugar, de maduresa. Había no solamente la idea de que nuestro equipo tenía que ser el ganador, sino yo creo que también había la idea de que entre nosotros también teníamos que ser ganadores, ¿no? Y pues la gran mayoría de veces nos defendíamos entre los dos, y te puedo asegurar que salíamos los dos con muchas magulladuras, golpes... Y me recuerdo que eran uns partits molt... Una rivalitat molt guapa. Molt, sí, però bueno, cada un tenia la seva rivalitat, eh? Vull dir que... I el Corny amb l'Odi Norris, un any abans, que no va ser aquest, no? Però Corny, quan va arribar, me'n recordo, que també vam dir, hòstia, per fi tenim... Bueno, Corny, te vi un poco raro. Sí. No, te vi un poco raro, porque me dijeron, hemos fichado una estrella, ahora sí que vamos a jugar bien. Y me acuerdo, no sé si es Marc, cuando te vi... El primer partido... No me acuerdo del primer partido. Primer entreno, dije, ¡fuh! Pero luego, claro, allí dominaba Audi Norris, llevaba dominando la ACB, de verdad, de americano. Sí. Llegaste tú y... Claro, yo hay una imagen del primer partido que jugamos en casa contra el Barça, de Corny defendiendo a Audi. Antes te dejaban coger, o sea, en la defensa te dejaban coger, y Audi hacía el... Y Corny le coge, y el tío hace... ¡Ya no puedo! No podía. No puedo, sí. Y la guinda ya es... el Zelko con arriba, claro. Claro. Bueno, potser quan porto un parell de mesos. Sí, sí. Bueno, un poco más. Sí. Segurament podria ser substituït Epi, que ja té dues faltes personals. Jiménez. Galilea. Es juga el triple Galilea i acaba. Màxima diferència. 9 punts d'avantatge pel Barça, que s'escapa al marcador. Una altra vegada, pilota pel Joventut. Corny Thompson llença. La pilota acaba entrant. Hi ha hagut bàsquet de Corny Thompson. Epi la clava. El contrast del partit són els 8 punts d'Epi pels dos de Villacampa. No, però jo me'n recordo molt a la mitja part. Us en recordeu el que ens va dir el Zelko, no?
en vez d'estar superenfadat i tal, ens va dir que lo malament que estàvem jugant, que només anàvem 5 punts a sota, sí, deia, que podíem estar contents. Com de malament que estem jugant i el Barça està jugant superbé, sí, sí, i guanyàvem, perdíem de 6 o de, sí, de, o de 5? De 5. I jo crec que ens va fer veure, cert, no? Una part positiva, no? De dir, ostres, a poc que fem una mica bé les coses. Però la pilota en l'aire, l'àrbitre auxiliar, el salt inicial en aquesta ocasió, beneficiat el Joventut Villacampa, que ha sortit decidit en aquesta segona part. Atenció a la jugada de Villacampa. Villacampa per Tomàs. Smith, triple de Tomàs. I dos consecutius. Exteriors, bàsicament, a dos triples. Un altre. Villacampa, tres, i un altre. Ivan Cinc. Continua la defensa en zona del Barça, una zona 2-3. Juga Smith cap a Tomàs Jofresa, un altre triple que vola, i es clava. 40-48, aquesta zona plantejada per Aito està fent figa per tots costats. Quin partidat, quina segona part. Tomàs tenia moltíssima qualitat, era solo de explicar-li algunes coses i ell, és veritat, canvia este partido. Jo me acordo molt bé quan ell estava en la canxa, Barcelona ha empezat a utilitzar zona 2-3. Entonces, ell mete tiros de fuera, estuvimos muy preparados para este momento y ha salido muy bien. Y cogemos una diferencia prácticamente que ha decidido partido. 14 punts de diferència pel Joventut, el llançament de Ferran que no entra, i el Joventut, el 7-up, Joventut de Badalona, classificat per disputar dijous que ve la gran final d'aquesta Lliga Europea. Resulta que on vam anar a sopar amb un bar de Tel Aviv estaven fent el partit. Jo m'aixeco i dic, ostres, és el partit. Em vaig anar l'amo del bar i li vaig dir, escolta, tu em pots gravar la cinta? Va resultar que tenia aquesta, el va gravar i em va donar la cinta. I aquella mateixa nit vam poder començar a preparar el partit amb l'Olympiacos. El dia de la final al matí, la FIBA, a indicació de l'Olympiacos, volia que nosaltres juguéssim amb la segona equipació, a la qual, evidentment, nosaltres ens vam negar, perquè en el partit més important de la nostra història havíem de jugar amb la nostra camiseta habitual. A la reunió prèvia de la final, a una sala de l'hotel, quan va entrar el Celco, es podia tallar la pressió amb un ganivet i ens va dir, diu, chicos, què passa, estáis nerviosos? Aquí no va passar nada, nadie se va a morir, tenéis que salir, disfrutar y ver de que somos capaces de desarrollar nuestro juego y todo va a salir bien. Yo intento en este momento de relajar el equipo. Si todo el año estoy, digamos, por encima de ellos, aquel momento es de relajar y de explicar, bueno, habéis trabajado muy duro, ahora toca disfrutar, ahora toca de hacerlo todo lo que habéis hecho durante todo el año. No cambio nada, vuestro trabajo es esto, jugar baloncesto. We got that game pretty sure that we will win with that good spirit and good energy, we will win final four. That's what we were expecting. Rafa, bé, com l'has robat aquí el bote? Ataque clara, ataque clara. Jo me'n recordo d'estar a la banqueta i em donava la sensació que tenia més consciència que els que estaven jugant que estàvem tornant a jugar una Lliga Europea, una final de Lliga Europea, no? Va ser una final en la qual hi havia molta pressió i realment van haver molts errors per part nostra, per part de l'Olympiacos també. Les finals són partits que, si et poses en el lloc del jugador, és el partit més important de la seva vida. I alguns d'aquells jugadors tenien 30 i 32 anys, i 28 i 26, ja que està allà per saber el que passes i no m'estranya que hagin nervis. 2-1,
En el Sadar. 2-1 en el Sadar. Tiempo y resultado. Tiempo y resultado, 2-1. Ahí corre, va a meter la. Una casualitat que el primer bàsquet de joc sigui del Corni, eh? Ai, ai, ai! No es fa ni menys, ja. A la madre que parrió! La madre que parrió, Tomàs! 1-15 per acabar la primera quart. Sí, ja, no, la primera part. Dos parts. No, Ferran, quin passe, Ferran! Ferran! Ho vam fer jugar Mike Smith d'esquena a la cistella contra un jugador com Paspal, que no era tan explosiu com ell, i tant el Corni com jo ens alternàvem fora de la botella i vam tornar a bojos a Tarplay i a Fassoules. L'equip que hace de menos errores va a ganar els partidos. Tuvimos que intentar hacer los rebotes, buen defensa, juega más estático, que realmente no es nuestro juego. Hostia, Michael! Michael! Hostia, Michael! Mira, Michael! Ve, Michael, ve. Hostia, pues a la mitja part hem estat 33-39. Molt bé. Pues anàvem... Està de puta mare, això. We were expecting in the second half that our game is going to be stronger, so we... We will do what we're supposed to do in that game, but then happened something that many people in Greece cannot understand, or actually they spoke about it all the time. Pal baix, tu. Pal baix, Pal baix, pal baix. Això va ser una jugada que... Això va una jugada que improvisó Celco en el tempo. Sí o no? Jo crec que és l'única jugada de contraatac. De contraatac, sí. Espera, Rafael, espera, espera. A veure quin passa pas. Hostia, una cosa, que sepáis que todos los que tenéis la camiseta retirada la vamos a volver a poner. El partit estava clar que no era un partit normal, però és veritat que a mesura que anaven passant els minuts, jo crec que nosaltres es vam trobar més confortables. Y hemos conseguido de que ellos no han metido una canasta últimos 7 minutos de juego. Chapú para mis jugadores. Ràdio Ciutat de Badalona, 53-57. S'esperarà, la deixa per Ferran. Ferran hauria de veure Villacampa, el veu ara. Villacampa està sol, pot llançar de 3, no. Ara sí, llança de 3, Villacampa. Triple! Triple de Jordi Villacampa! Això no és assistència. Escolta, 1-2. A 7 metres, quin serà això? Oi, la pilota que entra, Villacampa, el rebot! 30 segons, Rafa, no llença Rafa, s'atura Rafa. Quin rebot de Jordi Villacampa, quines dues jugades de Villacampa. La penya perdut, Mike Smith de 3, no, la deixa per Ferran. Busca la maneta de Ferran, Ferran! La pilota que no entra, Mike Smith no entra! Aquest rebot és per Mike Smith. Ja, Villacampa, Corni està sol. The shot. The shot, the shot. It wasn't a game that I really honestly should have shot that shot. If you looked at how many what I was shooting that day, but it arrived in my hands, and it's the time. And never been afraid of the moment, and that was my moment. And, Tres tiros ahora. Tres. Uno. Ataqui bàsquet! Quins nervis, que maco! Que no tirin de 3! Que no tirin de 3! Que no tirin de 3! La penya guanya a 2! Passa la punt de perdre! Recupera la pilota i la falta personal de Mike Smith! Què ha passat? A partir del triple del Corni, recordo que ataquen ells i li fem falta amb un mal tirador de tirs lliures, el Zarco Paspal. M'aixeco i li dic al Jordi Villacampa, Jordi, vés i digue-li. Vosaltres sou els campions, ara els has de ficar per això. I mean, in that moment, I was just asking myself, you know, I mean, why I'm doing here on the free throw lines, you know, because free throw lines was a very bad place for me all that year. So, la pilota que no entra, la penya que el tira de l'Europa,
sigui, és al·lucinant. Hi ha una invasió de pista abans del llançament perquè ja ho donem per bo que el partit s'ha acabat. Vull dir, allò trenca en aquests moments qualsevol regla esportiva del segle XXI. Joventut s'acaba de proclamar campió d'Europa! Jo no me'n dono compte de lo gran que és allò que hem vist fins que treus els auriculars, ha anat tot bé i llavors comença a veure la gent plorant i dius, hòstia, és molt gran, això. I acaba l'esquina, el bon de lletres d'or a la Copa d'Europa de bàsquet. No va ser el millor partit de la nostra vida, però sí que va ser el partit més important. Relief, a lot of relief. It was a tough year, like everybody said. To win it was... És una explosió d'alegria indescriptible i una rauxa que ens va agafar en aquell moment que no es pot explicar en paraules perquè entre tots ho havíem aconseguit, ja érem campions. Era un año muy duro, con todo lo que ya hemos contado y hemos hablado. Difícil, ha costado entrar en esta dinámica de trabajo. Los jugadores, gente del club tenía dudas también, que es normal. No oblidaré mai la final d'Istanbul. Ens van tornar el que ens havien pres i, evidentment, n'estem molt contents i molt orgullosos. De que s'ha presentat la dimissió un mes i mig abans, arribar a la cima d'Europa guanyant la Copa era una cosa difícil de creure. Aquest títol de Lliga Europea s'ha d'entendre des del treball formatiu del Joventut de Badalona al llarg de molts i molts anys. Directius, entrenadors i jugadors totalment identificats amb un model que va fer història. Ja va ser superemocionant, només aterrar l'avió, baixem, tot l'aeroport ple de gent. La veritat és que ens miràvem un als altres i dèiem, però què hem fet? Què heu fet? No, què hem fet, perquè nosaltres, els directors, no vam fer res. Però els jugadors, què heu fet? Què heu lograt? Va ser molt emocionant. Mai havia vist tanta gent a l'espera d'un equip que havia guanyat alguna cosa, i quan vam arribar sí que es vam donar compte de tot el que havíem fet. I a l'Olímpic, 25.000 persones, doncs la veritat és que va superar totes les expectatives de tots, no? La Peña no es solo club de baloncesto, es un modo como se puede vivir. Muchas gracias otra vez. Aquí jo amb 7 anys, amb la samarreta del meu pare, ja en feia dos que jugàvem a l'escola de bàsquet. És un record de la meva infància i vam anar a rebre els campions perquè en aquella època els nens volíem ser com ells. Durant aquests 25 anys, el Club Joventut Badalona ha mantingut allò que el defineix com a entitat, que és l'aposta per el planter, per generar talent i donar oportunitat a aquests jugadors amb talent d'arribar al món professional, sempre al màxim nivell.